valoro molt positivament la jornada d'avui. La veritat ha sigut molt més dinàmica del que pensava. Hem tingut diverses dinàmiques entre els participants, ens hem pogut conèixer tots entre nosaltres i alhora portar idees sobre possibles propostes per millorar l'orgull i la pertinença. I també ha sigut molt positiu per poder conèixer i trencar una miqueta el gel amb l'empresa i amb la gent que trobarem durant aquests mesos. Estem dins el programa d'eventuals d'estiu, que són els mesos de juliol i agost. Jo estaré específicament al Departament de Sostenibilitat, per tant estaré mirant compliment normatiu de les noves legislacions ambientals al país. Tenim que fer com proposar una idea sobre que tingui que veure com l'orgull a la pertinença per poder juntar i fer que els membres de Creant es sentin més a prop de Creant. Hem tingut la idea de, per exemple, fer un cafè amb algú que porti 20 anys a Creant i algú que acabi d'entrar o que porti 2 mesos, que puguin intercanviar idees i veure que a Creant sí que es pot prosperar i pots estar molts anys i estar perfectament bé.